Els dies 3, 4 i 5 de setembre de 1713, la vila de Terrassa va ser ocupada, saquejada i cremada per les tropes de Felip V. Tres segles després, els terrassencs encara comemoren aquells fets que van culminar amb la pèrdua de drets i llibertats dels catalans. Avui, en aquesta tornada al Quarto de Reixa, parlarem de com va viure a Terrassa la Guerra de Successió i ho farem amb l'història del local Marc Ferrer. Marc, Marc Ferrer, què tal, com estem? Bé, bé, bé. Uh, tenim 25 minuts, 24, per parlar d'un període curt, però, però molt tens històricament. Uh, Marc, tu vas, tu vas uh, treure l'any passat al mercat, o el, a les llibreries, aquest, aquest llibre, La guerra d'associació Terrassa, 1700-1725, uh, que explica no només la guerra, sinó també, sinó també com era la, la Terrassa de d'aquelles hores. Comencem, explica'ns una mica com, com era la Terrassa abans del, del 1700. Si et trobem, diguéssim, al moment de la mort de, de Carles II, com era Terrassa en aquells moments? Uh, terrassa era una vila relativament petita, ocupava pràcticament el que són els carrers del centre, eh, tots aquests carrers al voltant de la plaça Vella, el carrer Cremat, el carrer Font Vella, el carrer Gabatxons, el carrer Sant Pere, el Raval, els, aquests carrers petits que hi ha uh, darrere la plaça Vella, la Rulla, el Crescent Quirza, pràcticament era això. Hi vivien uns uh, 1.600 uh, habitants. Gairebé tots uh, treballaven en oficis relacionats amb el, amb el tèxtil, eren paraires, eren teixidors, eren sastres, i lògicament doncs, també hi havia ferrers, uh, sabaters, tot, tot tipus de, de negocis. Mm. Qui, qui manava en aquells moments a la vila? Com es gestionava el dia a dia el, el poder polític? Uh, suposo que el poder religiós també hauria tenir la seva part de d'influència, com es gestionava la ciutat? Bé, la ciutat, eh, cada any, canviaven les autoritats. Eh, cada any es feia, eh, a finals de novembre, per la Diada de Sant Andreu, el 30 de novembre, es feia un sorteig de les autoritats. Era un mètode que es deia la inseculació, que era un privilegi que tenien algunes viles catalanes. A Taras aquest privilegi ja datava de gairebé tres segles abans. I llavors es deia inseculació perquè posaven els noms d'una sèrie de gent que complien una sèrie de requisits dins un sac, i un infant de 8 anys posava la mà i hi traia el nom i deia per conseller primer serà aquest, per conseller segon serà aquest i per conseller tercer serà a eh persona. A més a més, també es sortejaven eh, diferents eh, funcionaris municipals i cada tres anys es sortejava la figura del Batlle, que el Batlle ocupava el seu període durant, durant tres anys. Mm. I tots aquests càrrecs eren per sorteig? I podies rebutjar-lo o l'havies d'acceptar? Sí, no, no, podries rebutjar-lo. Eh, alguns, si el rebutjaves, si ja, l'havies ja agafat, el fet de rebutjar-lo havies de pagar una, una multa. Val? Tu, abans de ficar-te en el sac, podies dir a mi no, no em poseu, però una vegada deies que sí, Uh, doncs havia d'aceptar-ho. El que passa que no tothom podia accedir. Era només, només anaven els homes. Els homes majors de 25 anys havien d'haver nascut a Terrassa o estar casats amb una terrassenca, havien de saber llegir i escriure les lleis de l'aritmètica. I llavors també havien de tenir un cert patrimoni important perquè els pressupostos, si fallaven, ells havien de respondre amb el seu propi patrimoni familiar. Mm. I una responsabilitat. Mm. Exacte. Llavors, clar, ens trobem que sempre són, hi ha una sèrie de famílies que són els que copen aquest, aquest poder eh, polític mm. a Terrassa. Ens situem pels vols del 1702, em sembla que és, quan comença, podríem dir, la... ja Carles... Eh, Carles II ja mort, hi ha mort, ja, ja Felip V, ja comença a haver aquesta mena de posada en qüestió. Mm. Terrassa, en, aquest, en aquests moments, amb qui se situa? Bé, està. Bé, uh, Terrassa està, uh, bueno, com, les, com tot Catalunya, uh, Felip V és, és uh, acceptat, ell arriba a Barcelona, jura a Corts i convoca, convoca, jura les Constitucions perdó, i convoca les Corts catalanes. Llavors Terrassa eh, va ser rebutjada eh, per poder anar, a Corts, va demanar el privilegi d'anar a Corts i Terrassa, juntament amb una sèrie de poblacions, va ser rebutjada. I això doncs, ja va crear una mica de mala No? Deu, hosti, el nou rei que feia molts anys que ens convocava en Corts, nosaltres volem assistir-hi, no, no ens deixen. No? Llavors això doncs, ja, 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 va començar eh, una primera tibentor amb, amb el nou rei. Llavors, mica en mica, a, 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 a que els successos es van, van passant i Catalunya es va decantant cap a l'altre pretendent, l'arxiduc Carles, el 1305 arriben a Terrassa o austricistes de Barcelona i convoquen a la població, tot plantant un pesquí a la Passevella, dient que demanen gent per allistar-se per anar a combatre contra Felip V. Mm. Perquè, per entendre't, tot Terrassa es posiciona... Al final s'acaba posicionant en el bàndol de, de l'arxiduc Carles o hi ha com una mica de, de bàndols uh, uns més que altres? No, al principi generalment uh, jo el que he trobat és que tothom uh, uh, és, és partidari dels de, de Òstries sí que he trobat en algun lloc que hi ha gent que s'acusa de ser partidari de Felip V però potser és més per envejes personals o per coses així que no pas per una pròpia ideologia uh -huh. Ara ho situem en el context mor el, en Carles II sense descendència i es desencadena aquesta guerra de successió entre dos partidaris, Felip d'Anjou i Carles d'Àustria, eh, una mica explic, contextualitza com, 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 quin, quin, per on anava cadascú, que tenia un, quin tret diferencial tenia un, quin diferencial tenia l'altre i per què al final els catalans es decanten per Carles. Bé, uh, el tema és un debat successori, però no és un debat de a veure quin rei és més simpàtic i quin rei em cau, és més guapo i em cau, i em cau més bé. Són les amonies, no? És allò poder, no? No, és perquè, clar, tots dos representen un model polític i econòmic força diferent, no? Uh, Felip d'Anjou és francès, és net del rei de França, i per tant uh, els francesos ja feia temps doncs, que practicaven una política uh, absolutista i uniformadora. Per exemple, a la guerra, després de la guerra dels segadors, quan els comtats de la Catalunya Nord s'anaccionen a França, doncs uh, el rei uh, francès doncs, ja comença una política a Francesc de d'aquells comtats i comença a perseguir la llengua i la cultura catalana. Llavors, que els catalans del sud veien, al tanto eh, amb aquest. No? Llavors, per altra banda, el pretendent de la casa d'Àustria, l'arxiduc Carles, doncs eh, representa un model doncs, molt més liberal a nivell econòmic, a més a més és aliat dels anglesos, els holandesos, que són també els principals eh, socis de negoci dels, dels catalans. Llavors, clar, veiem aquí dos models, no? A més a més, eh, Felip rep el, poder, eh, rep el suport de Castella, Castella antagònicament, juntament amb els francesos, havien sigut doncs, els enemics seculars de, de Catalunya, i clar i veiem doncs, que, mica en mica, doncs, Felip el que vol és anar imposant les lleis de Castella, eh, perquè clar és el regne més poderós, doncs, a través dels altres territoris. Això doncs, comença que els catalans recelin d'aquestes polítiques, perquè sempre hem sigut molt gelosos de les nostres uh, constitucions i dels nostres privilegis, i mica en mica doncs, es van decantant cap a, a l'Arxiduc Carles. Mm. Un cop aquesta guerra està ja servida, quin paper juga Terrassa en, la, en aquest conflicte bèl·lic? Quanta gent, quanta gent participa activament en, en, en la guerra? Uh, Terrassa participa activament uh, ja des del començament, els fronts no es situen a Catalunya, sinó els fronts comencen a haver-hi sobretot a, a, a Castella i el que seria en l'exterior de, de, de Catalunya, la zona fronterera amb la Franja de Ponent, el sud, el eh, nord amb, amb França, i llavors eh, Catalunya comença a enviar provisions a Barcelona, perquè Barcelona pateix un primer setge, el 1305, comença a enviar provisions, comença a enviar palla pels hospitals, ferratxa pels cavalls, diners, eh, armes, eh, també animals, per, per, moure tot, tot, tot l'exèrcit, mules i cavalls, i també comença a enviar soldats, alguns deixen llista a l'exèrcit, d'altres salten amb, el, amb el sometent, i doncs, aquest és el, el paper que fa Terrassa. Mm. Pel que fa, no sé si aquí vam, Terrassa Barrebre, va rebre, va acollir soldats en alguns altres llocs. La població va, va, va moure's d'alguna manera? Va haver-hi sí, gent que va venir i va haver gent que va haver A comença a, a rebre població, bueno, a rebre soldats a partir del 1707, 1708, 1709, quan la guerra ja es trasllada pràcticament el principat després de la batalla d'Almansa del 25 d'abril del 1707. no? Llavors a Terrassa comencen a passar soldats ostracistes, la majoria d'ells són mercenaris i la majoria són estrangers. Són alemanys, són suïssos, portuguesos, uh, húngars i clar, arriben a, a, a Terrassa. Ah, uh, la la costum d'aquella època era que la gent s'allotjava, els soldats s'allotjaven a les cases, sobretot els oficials, no? Llavors trobem que els doncs, pateixen aquests allotjaments. Hi ha queixes al notari de famílies que diuen Hosti, és que a casa meva tinc 8 persones i jo els hi haig de pagar tot. No? Mm. -hmm. Els lletges per donar el menjar, donar les espelmes per alimentar-se, la llenya perquè no, no tinguin fred, el ferratge pels cavalls, saps? Clar, eh, és gent, eh, els teus els aliats, però clar, no deixa de ser enutjós no? Per la, per la, mm -hmm. pels terrasencs. A més a més, eh, la guerra doncs, cada vegada s'incrementa més i, i les demandes de provisions i sobretot de diners cada vegada són més freqüents, no? I llavors a Terrassa cada vegada doncs, la gent ha de pagar molts, molts, diners. Això fa que mica en mica doncs, Terrassa sigui una vila que es vagi provint cada vegada més a mesura que van passant, van passant els anys. Uh, de, dels 1.600, o sigui que terrassencs no? que tenien en sí. aquella època, en tot aquest conflicte quan, quanta gent hi participa? Armadament, o físicament? Quanta gent... Físicament, jo he comptabilitzat uh, un centenar de persones durant la guerra. Una vintena de militars, si comptem també la vintena de morts que va haver-hi el 1713, són una quarantena, i llavors també eh, he, gent que s'alça amb el sometent, gent que s'allista a l'exèrcit, això també fan una seixantena, i llavors doncs, més o menys un centenar de persones mm. activament. També pensa que jo crec que era molt, eren, molt, moltes més persones, el que passa que, clar, Uh, força documentació de l'època, doncs s'ha perdut i això també és difícil d'esbrinar. De, ah. Després parlem d'aquest treball documental de són gairebé 400 pàgines que Déu-n'hi-do. Anem a l'episodi aquest més conegut o el desenllaç final en el cas de Terrassa que és aquesta, aquests tres dies, 3, 4 i 5 de setembre, que són els que es comemoren cada any amb la marxa de torxes i amb altres activitats que es fan. Què va passar exactament a, a Terrassa aquells dies? Comencem pel dia 3, que suposo que és quan, quan arriba tot, no? Eh... Uh... Començarem pel dia 2. el dia 2. Perquè Preguis. explica per què venen el dia 3. El dia 2 aquí a Terrassa s'organitza l'exèrcit de l'exterior. L'exèrcit de l'exterior és el nom que tenien les forces catalanes que lluitaven a l'exterior de Barcelona. Eh? El juliol del 13, Barcelona s'ha assetjada per les tropes borbòniques, eh? queda, això és Barcelona, queda un setge per aquí que impedeix entrar i sortir de la ciutat de Barcelona, a més a més hi ha un setge marítim de vaixells francesos que també impedeix entrar doncs, provisions, i llavors eh, el que fan els catalans és, des de darrere, intentar combatre eh, aquest setge. No? i llavors intentar alçar diferent gent per fer, fer combats i aquest setge, aquestes forces borbòniques, hagin d'abandonar Barcelona per anar a combatre els catalans. Llavors, el dia 2, eh, un gruix important d'aquest exèrcit de l'exterior arriba a Terrassa, amb la intenció d'anar a Manresa, perquè saben que allà hi ha un destacament eh, borbònic, i la intenció és anar a buscar-los a Manresa. Mm. Paral·lelament, l'exèrcit borbònic s'assabenta que aquí a Quitarà estan concentrats eh, les tropes catalanes i intenten baixar de Manresa per anar a cercar-los. Uh, abans de trobar-se, l'exèrcit borbònic esquiva els, el, aquestes fosses catalanes i arriben a Terrassa el dia 3 uh, per la nit. Entren a uh, que és pel, el portal de la guia, el portal de la guia estava on actualment el carrer del Peix, allà a la rasa amb el, amb el mercat, el, el Raval, allà, no, Doncs sí, sí. allà, just a l'entrada del carrer Perol Llorador, perquè entren pel carrer Perol Llorador, perquè el carrer Perol Llorador era el camí ral que venia des de, des de Manresa, entren per allà, les cròniques expliquen que una vintena de joves i fadrins els esperen amb, amb, i els tiren les primeres escopetades, però clar, pensa que a l'exèrcit borbònic venien eh, uns 2.500 soldats eh, d'infanteria més 1.500 soldats a cavall. Eren soldats professionals, eren soldats francesos, molts d'ells eren la crem de la crem de l'exèrcit europeus d'aquella època, per tant, els terrassencs eh, poca cosa podien fer. Entra la nit del, del 3, Just quan entren, això es produeixen els primers combats, els primers uh, morts per part de, de Terrassencs, i uh, el pare guardià del convent de Sant Francesc, de, en aquella època, el, el Miquel Garriga, intenta aturar la, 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 la tropa ocupant dient que Terrassa ha rebut o, rep obediència a Felip V. Ell ensenya un paper dient que dos dies abans havia anat el, aquest setge de Barcelona a retroobediència, li havia donat un paper conforme a Terrassa rebia obediència, però el coronel Borbònic, Feliciano de Bracamonte, no es va creure això i va dir que això no, no era cert i que les ordres eren de cremar-ho tot i, i arrasar-ho tot. Llavors, durant tres dies, doncs, Terrassa està a la voluntat de les tropes eh, borbòniques. Uh, 20 morts, sembla que has comentat. Sí. Qui, qui, eren aquests morts? Quin quin, quin, quin perfil de, de gent eren? Eren militars tots, eren civils? Quin tipus de gent va ser? Hi han documentats uh, 18 morts, exactament, 17 terrassencs, i una altra persona, Josep Dona, que era un jutge de Barcelona, que vivia en aquella època a, a Terrassa. És eh, te molt anecdòtic, que aquest senyor havia vingut a Terrassa perquè estava a, a, no estava d'acord en que Barcelona continués defensant-se, no? no estava d'acord que Catalunya es defensés, i que per tant a ella a partir que s'havia de signar la pau, arran del Tractat d'Utrecht, i llavors ve a Terrassa. En canvi, els borbònics el reconeixen i diuen que és un enemic i el maten a, a vallonetades en, en el llit. La resta són terrassencs, no eren soldats, sinó terrassencs, la majoria, tots són, tot són homes, de totes les edats i de tots els oficis. Mm. Perquè va haver-hi guerra, diguéssim, va haver-hi contacte físic o va ser directament cremar i matar a, i a dret. No, jo suposo que sí que va haver-hi intercanvi de tres, però clar... Eh davant un gruix de... En aquella època Terrassa no tenia 1.600 habitants, tenia menys habitants, jo calculo un miler, eh? vull dir, una, tota aquesta part que falta doncs, havia marxat arran de la guerra, molts homes també havien, havien marxat a l'exèrcit a, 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 lluitar, i per tant, eh, davant un gruix tan important, és que pràcticament no ten, no ten res a fer. Una vintena de morts, dues esglésies cremades, en sembla Sant Pere i... No, Sant... se saquegen, les esveges les, les saquegen. I un terç de la població cremada, això sí, no? Sí, les un cases. i totalment uh, arrasada, no? Sí, entre 104 i 106 cases uh, cremades. I no van cremar més perquè la tarda del 5 va ploure. Ah, mira. Sí, i això ah, suposo doncs, que devia uh, apaigar uh, les, les flames. Uh, doncs gràcies a la pluja, que l'endemà 6, el 65% encara estava d'en peu de la, sí, sí. De, de la vila. Uh, el dia 6, què passa? Com es lleva la ciutat? com es recupera, com què passa van dar les properes setmanes. Uh, home, imagina't una tercera part de les cases cremades, clar, la ciutat havia de fer un aspecte fantasmagòric. A més a més, el dia 6 casualment era un dimecres, els dimecres és el dia de mercat a la, a la plaça major, a la plaça vella. Jo suposo que no es devia fer mercat, perquè clar, feina d'enterrar els morts mm. i, i els ferits i i de feina també de, de de pagar les cases. Eh, una cosa curiosa és que l'any 1725 12 anys després d'aquests fets, eh, jo he trobat en registres notarials de gent que es ven ve casa seva, però què diu el, el venedor? Escolta, jo et venc casa meva, però sàpigues que no té portes ni teulada perquè no he pogut construir eh? mm -hmm. que es van cremar, es va destruir arran de quan van entrar les tropes de Seleccionó Bracamonte al 1613. Vull dir que durant 12 anys encara hi ha cases, encara hi ha terrassencs que no han pogut reconstruir casa seva. Vull dir que el paisatge durant tot aquest temps devia ser bastant penós. I això, evidentment, se li ha d'afegir llavors la repressió possible, repressió o repercussions que hauria de tenir el Exacte. fet de donar suport a l'Arxiduc Carles quan el que guanya és sí. Felip, Felip a, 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 La recuperació final, total, quants anys dura? Quan, Terrassa, quan podem dir que Terrassa s'ha recuperat del tot? A 70 anys. 70 anys. Sí, sí. I la sort que va tenir Terrassa, la podríem comparar ciutats mitjanes, Manresa, Igualada, o Sabadell, que la tenim aquí al costat. Sabadell, Mira, Sabadell, no uh, Sabadell es va salvar de, de la crema. Sabadell, uh, casualment després de Terrassa, van a les portes de Sabadell va sortir la marquesa de, de Meca, va rebre obediència als tipus borbòniques, a ella sí que se la van creure, i Sabadell doncs, es va salvar d'aquesta crema. Ah, Sabell, sal, els de Sabell se van creure i nosaltres no. Sí, ah, és no s'ha fet una dita, val? No hi ha cap referència no, això, No, no, no. no. L'haurem d'inventar. Uh, aquest episodi de Terrassa, aquest 3, 4, 5 de setembre, amb, aquesta, amb aquest episodi tan tràgic, quin paper té en el, en el desenllaç final de, de la guerra? Té algun paper mínim o no, simplement és una goteta...? Que bueno, no té cap, pensen cap que és una de la vintena de, de ciutats dels països catalans que són cremades per les tropes borbòniques. Vull dir que els borbònics també no és una cosa anecdòtica, sinó que ells eh, aquesta política de terra cremada ja la practicaven, aquesta política repressiva per donar escarment a la població eh, ja, ja, ja la practiquen. Eh, Arbúcies va ser cremada, Prats de Rei, Manresa, no? vull dir que són moltes de les ciutats viles que són, són cremades. Però, però a Terrassa va decantar alguna cosa, diguéssim, o ja en aquells moments de les tropes de Felip V que ja anaven prenent avantatge? A partir d'aquell moment, bueno, pensa que la guerra va anar del cantó d'un duro que no la perden, eh, l'exèrcit borbònic. El juliol del 13 eh, es posa el setge a Barcelona, terrasses cremades del setembre del 13, i al juliol del 14 els borbònics estan plantejant retirar-se perquè fa un any que no han avançat gens. No. Val? Llavors, Felip V demana consell al seu avi, el rei de França, i el seu avi envia al duc de Werwick més 40.000 soldats més per reforçar, 20.000, perdó, 20.000 soldats més per reforçar aquest setge de Barcelona. Si no arriba a per això, eh, pràcticament eh, jo crec que s'haguessin retirat. Vull dir, no hagués sigut una victòria catalana, sinó uh, plenament bé que tu has vençut l'enemic, sinó perquè l'enemic s'ha retirat i Barcelona segurament hagués trencat uh, el, el setge. Marc, tot això que estàs explicant ho reculls ja en part i molt més extensament en el llibre aquest, la cara d'associació Terrassa 1700-1725, que com dèiem abans, a banda d'explicar, de relatar tot el que va passar en aquesta, en aquesta guerra a Terrassa, també contextualitzes la ciutat a nivell polític, social, econòmic, etc. Uh, clar, fer un, fer un document de 380 pàgines de fa 300 anys, això, quina dificultat suposo, com molta, com, com, com has gestionat la informació, com l'has recopilat, com, com ho has pogut fer tot això? Bé, eh, per una banda tenim la sort de que a Terrassa, a l'arxiu històric, es conserva bona part de la documentació d'aquesta època. Llavors això, doncs, eh, això et dona molt avantatge. Clar, si tu vols consultar una cosa i trobes la documentació, doncs ho tens perfecte. Eh, a Terrassa tenim eh, el llibre del Consell de la Vila, per tant, fins al 1714, vull dir, tots els devenients de la guerra allà, està, allà es troben. Tenim, a més a més, eh, tots els llibres notarials de l'època. Pensa que en aquella època tot, tot, tot anava al notari. I a vegades tu, quan vas al notari, no només expliques el que vols explicar, sinó que expliques altres coses. Eh, com aquell que no vol la cosa, doncs, eh, i allà doncs, trobem molta més informació. Trobem els llibres de baptismes, trobem els llibres d'òbits, que són els llibres de morts, els matrimonis, eh, llavors, clar, trobem tota una sèrie d'informació doncs que tot això doncs, t'ajuda doncs, a fer-te una idea de com era la, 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 vila en, en, en aquella època. A més a més, eh, molt, alguna documentació que no he pogut trobar, o alguna està repetida a l'Arxiu de la Corona d'Aragó, a Barcelona, he trobat documentació també de Terrassa a Sabadell, a Olot també, i jo, pel que fa coses estrictes de la guerra, fins i tot vaig anar a Madrid, a, a l'Arxiu Nacional, a, a veure què deien els borbònics, perquè clar, aquí a Terrassa sempre s'havia dit ah, que Terrassa la van cremar, bueno, i potser és una cosa dels que s'ho van inventar els terrassencs, no? no? Bueno, anem a veure si els borbònics, els que la van cremar, diuen el mateix, i exactament eh, diuen el mateix. en sí, això coincidim. Sí, sí. Un llibre que, que a banda de ser una mica de, de novel·la, perquè expliques una mica un fet, no? Pot, una part podria ser considerada novel·la històrica, també hi ha la part documental, però a més a més també fas uh, gràfics de com anaven els uniformes d'aquella època, també el Consell de la Vila, tot any per any qui havia representat sí, és, la ciutat. Sí, és una mica també perquè... És, és un document històric de guardar, no? Sí, perquè a més pensa que la terrassa del segle XVIII eh, o, o fins i tot el segle XVI i finals del XVIII, principis del XIX, pràcticament no està gens estudiada a Terrassa. Val? Vull dir, s'han fet molts estudis a nivell eh, medieval, a nivell sobretot eh, del tèxtil a finals del 19, principis del 20, el que és la guerra civil, la postguerra, la transició, però tot aquest, aquest segle XVIII és un període que no estava gens estudiat i clar, a mi doncs em va suposar doncs, que tot el que jo explicava pràcticament és, és, és inèdit. No? Mm. Uh, tu aquest dissabte vas fer, vas fer una ruta coincidint amb, aquests, amb aquest 3, 4, 5 de setembre, vas fer una ruta oberta als ciutadans, recorrent diversos escenaris d'aquella guerra. Quina acollida té per part de la gent tot això que expliques? I també quin grau de coneixement creus que hi ha respecte al que va passar? La gent coneix l'episodi de la guerra de successió terrorista? Cada vegada es coneix més. Això sí que és cert. I que també jo m'he trobat que ha eh, suscitat molt interès. Vull dir, jo cada vegada abans de presentar, de publicar el llibre, jo ja feia anys que feia, que em convidaven a fer, a xerrades i a fer conferències, perquè eh, no sé si és una sort o un, un una desort, però sóc l'únic que, que, ha estudiat això, però això també a mi em comporta que sempre sóc jo el que ho explica, a vegades doncs, estaria bé doncs, que hi hagués algú més doncs, doncs, per poder debatre i per poder doncs, haver una mica de polèmica, però com que sempre se m'ha convidat a mi, jo cada vegada doncs, que he anat als llocs he trobat que la gent és molt receptiva, està molt, molt, molt interessant, i fins i tot eh, a vegades en trobo sempre que ve la ma... Penen alguns, perquè dius que m'agrada tant el... tot això doncs que, que m'interessa, no? perquè a més a més també jo el que intento és no sempre explicar el mateix, sinó per exemple eh, l'any passat eh, em van convidar del cultural i vam explicar doncs, la, història, la història de dos coronels que van haver-hi a, a, aquí a Terrassa. I era per exemple el que vaig fer l'altre dia, doncs vaig anar recorrent a llocs històrics de, de Terrassa, que van ser escenaris en aquells, en aquells moments, i allà doncs, també explicava coses coses que van passar. La gent eh, Sí que és cert que el fet que complir ara 300 anys s'ha ficat una mica de moda, la, la temàtica, no? però jo crec que és un tema que no caurà uh, uh, en interès, sinó que al contrari, que, que cada vegada la gent hi uh, tindrà més interès. I a més a més, aquí a Terrassa, també si em permets, uh, encara hi ha molta cosa per estudiar. Eh? d'aquest període, vull dir, jo he fet, jo he fet una, una, una sí, expressos... Això no és una cosa tancada. Repente, no, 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 no que va, que va. L'interès econòmic uh, d'aquells anys doncs, també seria molt, molt important, jo, perquè jo unes conclusions que trec és que després de la guerra va haver una sèrie de gent que gràcies a que, a que juren després fidelitat a, a Felip V, v i, el rei doncs, els considera bons vassalls, els hi dona unes avantatges econòmiques mm. i aquesta gent, si veiem els seus cognoms, veurem que coincideixen, 80 anys després, amb tota una sèrie de cognoms, que són els Amat, els Busquets, els Parés, els Galís, eh? que són tota aquesta gent d'aquest incipient indústria tèxtil que arriba a Terrassa. Per tant, les bases ja les podem trobar just després de la Guerra de Successió. Marc, hem d'acabar. Uh, comentava Marc aquesta part didàctica d'explicar a la gent. Uh, anem, anem ràpidament a les escoles. Uh, S'explica això a les escoles? No, evidentment no amb el nivell de detall que hi ha aquí, perquè els, els nens no, no ho podrien assimilar però la Guerra de Successió, tant a nivell general com a nivell local, s'explica? S'hauria d'explicar més? Jo crec que s'hauria d'explicar més, però sí que s'explica eh, des del Centre d'Estudis Històrics i l'Arxiu de Terrassa. Mm, molts anys s'ha fet una cosa que es diu documents que fan, que fan història, que és que s'agafa els nens, se'ls porta a l'arxiu i allà se'ls ensenya els documents originals de cada període que estan estudiant. D'aquest període també s'ensenyen eh, documents. Així la, els alumnes poden veure els documents reals i llavors és una cosa que ells també, per, per interessar-se, llavors també se'ls explica i se'ls fa un context d'aquell període històric. Molt bé, Marc, doncs uh, haurem d'acabar. Mm, suposo que aquests dies, que vindran mesos, que pel moment polític que estem, tot aquest debat del, del tricentenari suposo que també es va mirar un incrementant. Bueno, les bases venen d'aquí, també, clar. L'origen de tot el que està passant són les conseqüències d'aquesta guerra pel fet d'haver-la perdut. Molt bé, Marc, pues, suposo que ens hauríem estat ara com a mínim 20 minuts més parlant de, de tot aquest tema, però ja no podem. Bé, bueno, moltes gràcies. Gràcies Para i seguirem parlant ben aviat. Gràcies, bé. Marc. merci. I a vosaltres eh, tornem la setmana que ve. En aquest cas parlarem amb el president dels Ferrocarrils de la Generalitat, el senyor Enric Tico, que ens parlarà de les tres noves estacions dels ferrocarrils un mes i mig després de la seva posada en marxa. Adéu-siau, bona setmana.